لا من انا مش راه تقش الحش شمنتين اني سوره حاسه قد ودي مقد الروين اني جناي دي انا راه حاسه قد ودي مقد قالت لك هي محروقه على ولادها عمرهم ما داروا شي مشكل ولدها الكبير ما كانش قاع حاضر داك النهار كان في البحر وملي هو دابا مشدود عليه على التهمه تاع بلي السكورو تاع الطوموبيله تاع يوسف على سميتو هويا صافي l'única patista que està consternada per la mort dels seus dos fills, pels atemptats, i que el tercer que està detingut, aquest sí que pot assegurar la seva innocència, sí que pot garantir que ell no feia res, no és res, el Mohamed. I tus padres has hablado con ellos? Sí, mis padres están destrozados. Tampoco no es la educación. Hemos educado, no, como todos, la paz. El cariño, el amor, no matar a nadie, no hacer daño a nadie. Vol el seu fill, que vol que vingui amb ella, que el prefereix estar a la presó, que ella no creu que ha sigut ell. Clar, és una mare i és molt normal que no cregui que hagi passat. Però què passa? Que no se sap, no sap ni si està mort, no si està viu. És el que diu ella, és el que demana, que sàpiga que com estan els seus fills, perquè un hi parlen d'ell i l'altre està posant a la tele que posen que està mort, que està viu, no se sap res. Ells estan com estan? Estan... Hanu. Hanim. Sí. Eh? I tu, nom? Jo, Fàtima. Fàtima, què veig? Avui a Cú. I és la seva cosina, que és la cosina de... Sí, sí. De Llunes. Jesús, ni al principi de que van entrar a la religió, mai. A canvis, mai. A casa, normal, com tota la vida. Treballa, venen a menjar a casa, fan vida normal. I quan tenen vacances, doncs se'n van... Són joves, a vegades, bueno, volen voltar. Que s'hagi sospitat de res, mai. I a més, són joves. És... Jo, a veure, no és que digui que sóc un innocent, però aquí hi ha un cop gros que se'ls ha menjat el coco. La majoria ho creu, la majoria diu que sí.